director general de Recerca, director d'ICERCA, director del programa de recerca de salut, magnífic rector magnífic de la Pompeu Fabra, rector magnífic de la UOC, president d'ACER, directors de centres, investigadors, segur que en deixo algú, per tant, disculpeu. En qualsevol dels casos, benvinguts a tots i a totes. És un dia fantàstic. Els dilluns són terribles sempre. Després del cap de setmana comences el dilluns pel dematí i jo aquest dematí arribant aquí tenies la sensació que encara era diumenge, encara continuava allò del diumenge. És fantàstic tenir-vos a tots aquí, fer un dilluns pel dematí, poder reflexionar una mica sobre tot el que s'està fent en l'àmbit cerca. Fer-ho, ha dit el Lluís, amb un ambient en el qual estem aquí, l'estructura que ens ha cedit CIMNE de posar a fora. Per tant, avui encara és diumenge. Abans de seguir m'he de disculpar, jo no em podré quedar, d'aquí un moment me'n tindré que anar a Madrid i suposo que llavors ens tornarà a ser un dilluns gris i plujós quan me'n tingui que anar cap allà, però de moment disfrutem d'aquest diumenge. Ho dic també en aquests termes perquè, a més, el primer que he de fer és disculpar-los la presència del conseller Mascolell i sabeu perfectament que en l'estructura que vam definir del Departament d'Economia i Coneixement, la majoria, per no dir el 90%, de l'actuació institucional ens competa la Secretaria d'Universitats i Recerca i, per tant, el conseller el tenim molt concentrat en l'àmbit d'economia. Però amb una trobada com la d'avui ell sí que volia estar. Alguns de vosaltres ho sabeu, ell durant aquesta setmana ha tingut una petita intervenció quirúrgica, no és res important, però el tenim de baixa encara. Per tant, diguem-ne, aquesta vegada sí que volia estar, per tant, per força major i de salut no he pogut estar i us llegiré unes notes que ell ha demanat que us poguéssim adreçar directament, en nom d'ell. Per tant, us les llegeixo. Diu l'Andreu, benvolguts tots i totes, avui una causa de força major m'impedeix ser amb vosaltres en aquesta primera conferència cerca que hem organitzat. Malgrat això, si volia igualment donar-vos la benvinguda a aquest acte com a president de la institució cerca i felicitar-vos per la feina feta. Com sovint he compartit amb molts de vosaltres, hem superat prou bé uns anys complicats. No ha estat gens fàcil i ha estat gràcies a l'esforç de tothom. Ha significat renúncies i molts maldecaps, però tenim la percepció que hem estat capaços de consolidar un sistema de recerca que, juntament amb les universitats i les altres institucions científiques a casa nostra, assoleix any rere any uns nivells de productivitat molt rellevants. Per tant, el primer que voldria és agrair-vos la bona feina feta que està donant resultats com a mínim en 3 direccions que en aquesta jornada es mostraran. Primer, en gruix i consolidació del nostre sistema científic. Segon, en resultats brillants en moltes diverses àrees científiques. I en tercer, en la contribució d'alt valor afegit a la tecnologia catalana. Els centres cerca requereixen d'uns patrons valents que prenen decisions importants i aporten tota mena de recursos per fer dels centres viables i competents dins del context actual. A banda del propi govern, entre aquests patrons vull destacar-hi les nostres universitats que contribueixen significativament en el personal investigador i en espais, entre altres coses. També altres institucions, des de les més públiques fins a les més privades, ens donen suport. Això cal reconèixer-ho. Com a govern hem procurat també protegir les vostres institucions de temptacions que sovint té el sector públic. Vist en perspectiva, crec que coincidirem que el resultat ha estat molt positiu, des de la llei d'acompanyament del 2011 fins a regulacions posteriors de caràcter menor. Hem construït un perímetre jurídic que poc o molt us permet treballar en un règim d'autonomia i flexibilitat indispensable per fer la bona feina que feu. No cal dir que totes les regulacions poden canviar, però voldria transmetre-ho molt clarament la voluntat d'aquest govern de continuar en aquesta línia i treballar al màxim per la protecció d'aquest model de centres. Els bons resultats que tots coneixem indueixen processos de millora als propis centres, a les universitats i en general a les institucions de recerca i innovació a Catalunya. Ara el repte és seguir treballant, esperar que el futur proper ens permeti una certa estabilitat i veure la direcció de les properes passes que hem de fer per seguir millorant.
Gràcies i felicitats a tots. Andreu Mascolell. Fins aquí amb la reflexió del conseller. Jo crec que podríem tots, almenys jo, compartir les seves paraules i per tant acabaria el meu Parlament, però jo soc un polític, això és un micro i per tant és massa tentador. En qualsevol dels casos, per tant, algunes reflexions ràpides. I seguint les paraules del conseller, sobre les idees bàsiques que ha donat. Primer de tot, també reforçar la idea en nom del govern de donar-vos les gràcies. Dic les gràcies perquè aquests 3 anys han estat molt, molt complexes. No teníem experiència històrica a la Generalitat de patir una crisi com aquesta, amb un impacte a finances públiques terrible des del punt de vista pressupostari i pel qual semblava que estàvem preparats per tot menys per això. Per tant, el superar-ho, i crec que podem parlar que hem com a mínim superat la tempesta, el plogim segueix caient, però superem relativament la tempesta, és gràcies a l'esforç de tots vosaltres. Què és el que ens ve de futur? Pensem, i el que vaig a dir ara mai ho haguéssim pensat històricament, que d'entrada pugui ser una bona notícia el que haguem tocat al terra i, per tant, que tinguem certa estabilitat pressupostària, però probablement una recuperació com la que hem viscut en aquests últims 10 anys probablement no la veurem mai o en molt temps en qualsevol àmbit de l'administració. Però el que sí que treballem en un escenari en el qual no hi hagin més ajustos pressupostaris, que pugui haver certa recuperació molt lligada a com funcionin els ingressos fiscals, però que lògicament ens estem en un escenari, diguem-ne, relativament pla de futur. La segona reflexió, jo deia al conseller, és que crec que hem aconseguit, mai serà absolut, però relativament protegir el model de centres de recerca a Catalunya. Protegir un model que crec que és innovador, que soc dels que crec també podem compartir que en gran mesura ens ha donat el resultat que ens ha donat i que a través tant de la llei d'acompanyament com d'altres disposicions ens ha donat una protecció raonable, jo crec prou sòlida, i molts de vosaltres sabeu de què estic parlant, intervencions de remanents, PDI escrit als centres, portals de la transparència i de més. Per tant, encara que sembli contradictori, protegir-vos de nosaltres mateixos. Això és el que passa en moments de restricció en les quals es tendeix a homogeneïtzar-ho tot i, per tant, era necessari protegir els centres de recerca de la Generalitat, de la pròpia Generalitat, per no dir d'altres administracions que poden ser més agosarades. I crec, si parlo de futur també, que hem d'avançar en aquest sentit. Sabeu que estem preparant internament una llei, la primera llei de la ciència a Catalunya. La llei de la ciència és molt necessari que, més enllà dels seus continguts, que ho han de ser en la línia del que hem fet fins ara, ha de permetre un gran consens parlamentari i això és el que ens pot donar més estabilitat de futur, el que hi hagi una llei de la ciència amb un consens gran de les forces polítiques parlamentàries que ens pot permetre que, independentment de qui governi en un govern de la Generalitat, hagi un model blindat si és compartit prèviament legislativament per tots els partits. I més enllà seguirem pensant en com podem millorar noves arquitectures, fins i tot ser imaginatius amb noves respostes per donar protecció a un model que ha estat d'èxit. I la tercera reflexió respecte a com seguim avançant en un procés de buscar més massa crítica. De fet, el buscar més massa crítica, i el Lluís ho comentava, el resultat de suma ha estat un bon resultat, tenia les seves amenaces des de la perspectiva, per què no dir-ho aquí, que en una primera aproximació és una reflexió interna que té tota l'administració en general per reduir els ens dependents de l'àmbit públic. En el nostre cas, això es fa compatible amb un debat que l'increment de massa crítica és rellevant per l'output i per l'input, i especialment en un entorn en el qual, com se'ns planteja Horitzó 2020, els diferents fons del nou programa marc,
la capacitat de tindre massa crítica és rellevant. Ho és sempre en política científica, però ho és rellevant. Això ho fa compatible amb un impuls per part del govern i crec que això s'ha pogut aproximar des de la base de no prendre decisions que fossin incoherents des del punt de vista científic. I crec que hem de poder seguir avançant des d'aquest punt de vista. Però el més important i últim al final són els resultats que tenim com a sistema, i el Lluís n'ha fet referència, per tant, jo no en faré, els coneixeu tots, però que situen a Catalunya en una posició molt i molt rellevant des del punt de vista científic. I aquí faig l'última reflexió. La importància estratègica per a un país, per a una nació, de la seva política científica o de si la ciència és important o no. I en un auditori com el que estem haurem de reflexionar, haurem de pensar que ho és, evidentment que ho és, però no és suficient. Que sigui una prioritat la ciència en un país ho ha de ser pels polítics, ho ha de ser pels empresaris, ho ha de ser pels sindicats, per la societat civil i especialment pels contribuents. I en el nostre país, i m'heu sentit alguns més d'una vegada, som molt conscients, o la majoria de ciutadania és molt conscient que Catalunya és un àmbit en el qual som molt bons en turisme, som molt bons en cuina i som molt bons en esports, entre altres coses. Doncs al mateix nivell hem de ser capaços d'explicar als nostres ciutadans que som molt bons en ciència. Totes les dades del sistema ens indiquen que estem situats en un moment dolç, després de tots aquests anys d'esforç, en un termini de temps molt curt, que ens situen en posicions molt i molt rellevants en moltíssimes àrees de coneixement en termes internacionals. I això és important en si mateix, i això seria suficient per dir que Catalunya contribueix a l'avanç, al progrés de la ciència a nivell del món, al progrés del coneixement, i això ja és bo en si mateix. Però crec que, a més, i jornades com les que hem fet aquí, per la projecció que tenen mediàtica, és important de traslladar-ho, al ciutadà li hem d'explicar també que no només i això ja seria suficient, sinó que ho és en termes que el nivell científic d'un país és directament proporcional al seu nivell econòmic i al seu nivell de progrés social. O dit d'una altra manera, no hi ha cap país potent i desenvolupat al món que no tingui un nivell de ciència de frontera molt rellevant. Almenys si té una economia amb un vector de coneixement important. I nosaltres hem patit una crisi molt rellevant, una crisi econòmica amb alta volatilitat de mercats, amb un crash financer internacional però amb causes domèstiques també, una economia molt o massa dependent de la demanda interna domèstica, amb poc valor afegit en molts dels sectors més tractors, i aquest no sembla que sigui un sistema o el millor sistema per desenvolupar un país en termes de futur. I ho vam dir fa 10 anys a la Declaració de Lisboa, i a la Declaració de Lisboa es va dir en 10 anys Europa seria l'economia més competitiva del món en termes d'innovació, va vindre la crisi pel mig i això se'n va anar a Norris, però segueix sent l'objectiu que necessitem. I hi ha un debat enorme en el nostre país sobre ser competitius no per l'organització del treball, sinó per innovació, per fer allò que ningú fa o fer-ho millor. És aquí on rellevantment hem d'establir el discurs que la condició necessària absoluta perquè això sigui possible és tindre un bon nivell de recerca de frontera. I això ja és menys conegut entre els ciutadans. No és la suficient, però és absolutament la necessària. I masses vegades també tenim el risc, amb entorns d'empresa, de si està molt bé tenir un nivell potent d'investigació de frontera, però ens hem de concentrar en una situació de crisi en què hi hagi més investigació aplicada. O està bé que uns facin frontera, però el que hem d'orientar és que el país faci aplicada. I això és una enorme bajanada. I per tant hem de fer prou pedagogia com per entendre que l'únic que és competitiu és la investigació de frontera. Aquesta és la competitiva. I d'una investigació de frontera rellevant derivarà tota l'aplicació i més que pugui desenvolupar després un país. No hi ha cap sistema innovador al món que tingui el que podríem dir un sistema de recerca aplicat, sense tindre una punta de frontera enorme. No existeix això al món i no serem els primers. Per tant, això és lo rellevant. Lo rellevant és que aquesta condició necessària
la tenim com a potencial de país. El nivell de recerca que tenim al país ens situa en aquesta condició necessària i ens falta la suficient. Probablement la necessària ha estat aquest desenvolupament amb un model propi català en aquests últims 15 anys consolidat. Això ens dona prou rellevància. El repte ara en els propers 10 anys és com som capaços de transferir massivament aquest coneixement, primer amb un impacte en el nostre sector industrial, però segon, com som capaços de fer créixer molt més empreses de base científica i de com transformem la pròpia indústria del país. Aquí tenim responsabilitats des del govern, introduint diferents instruments, des dels doctorats industrials a les proves de concepte, que alguna mostra, la mateixa mostra que tenim avui a l'entrada del pont, deriva d'iniciatives d'aquest tipus, però hi ha una condició suficient molt important en termes d'incentius fiscals, de regulacions respecte a fons públic-privats de capital risc, d'instruments d'incentiu des del punt de vista d'impost de societats respecte a startups que no són competència de Catalunya i que, per tant, aquesta necessitat també com a condicions i d'instruments per fer el salt tecnològic. Deixeu-me, per tant, acabar que aquest jo crec que és el gran repte. És exactament el mateix repte que va afrontar Catalunya al segle XIX, amb la revolució industrial, i vam ser capaços de ser l'únic país sense recursos naturals que va fer el procés de revolució industrial. No hi ha cap precedent en aquest sentit. I ara estem davant d'una revolució del coneixement i aquelles economies més competitives basades en coneixement. I tenim només el potencial, dic, de ser-ho. I aquest ha de ser l'objectiu. Ho he fet més d'una vegada, però m'agrada referir-m'hi a definint els països en 3 nivells, vermells, grocs i blaus. Els vermells són en gran part els del sud d'Europa, països amb economies amb una demanda, depenent molt d'una demanda interna, sectors de poc valor afegit, hem acabat on hem acabat. Tenim els països grocs, que són els emergents, molts d'ells creixent molt ràpidament, amb bones oportunitats d'inversió per externs, però que estan creixent de la mateixa manera que creixíem nosaltres en els últims 15 anys, i el debat s'esdevé, i parlo bàsicament de Llatinoamèrica, en molts dels casos, en part de la Xina. La Xina està tenint el debat de si això és sostenible o no en el temps. Probablement, si no fan res, poden perfectament col·lapsar en els propers 6, 7, 8 anys. I els països blaus són, estic pensant en el nord d'Europa, penso en Holanda, en Dinamarca, en Suècia, penso en Israel també. Són països d'una dimensió de no més de 10 milions d'habitants, profundament democràtics, societats cultes, un nivell de confiança molt intens entre la persona, la societat civil, les institucions. Són societats segures, amb sistemes d'educació superior i de recerca molt potents que els porten a tenir una base d'economia del coneixement molt forta, i amb això són competitius. Deixeu-m'ho només somiar, Catalunya té 7 milions d'habitants, tenim el Parlament probablement més antic d'Europa, i si ho hem de discutir direm que som el segon més antic d'Europa, però dels més antics, per tant una profunda tradició democràtica. Tenim una estructura de societat civil molt trebada en el territori i d'una capacitat històrica molt important de construir país. El 25% del nostre PIB és industrial i tenim un gran sistema de coneixement. Probablement, en moltes de les reflexions, el més potent del sud d'Europa. Per tant, vol dir que tenim el potencial d'esdevenir un dels països blaus del món. I dic només el potencial, però el tenim. Aquesta és una bona oportunitat. Quan ens vam incorporar a la revolució industrial, els herois en aquell moment va ser una burgesia catalana emprenedora i il·lustrada que va ser capaç de fer aquella incorporació més tecnològica i que a la vegada això va comportar la primera renaixença, la nostra renaixença en termes polítics, en termes culturals. Quan estem afrontant en el món la revolució del coneixement, aquells herois del segle XIX, si ho traslladem a una revolució del coneixement, els nous herois sou tots vosaltres, són els científics del nostre país, els científics que són capaços d'avançar en el coneixement i transformar-lo en valor. I això és el procés de revolució del coneixement. Per tant, sou vosaltres qui
qui podeu liderar conjuntament amb tot el país, però dic liderar una segona renaixença en el nostre país que ens porti definitivament a ser un país normal en el concert de les nacions al món. Moltes gràcies i molts encerts en aquesta jornada.